Nova victòria del Terrassa en la segona fase. En un dels millors partits de la temporada, els de Juanjo García han derrotat 0-3 al Granollers, a qui despenja definitivament de la lluita per l'ascens. Aquest triomf, conjuntament amb la derrota del Girona B i l'empat entre el Cerdanyola i el Vilafranca, col·loca els terrassistes segons amb 41 punts, en plaça d'ascens directe a la segona divisió de la Real Federació Espanyola de Futbol. El partit no ha pogut començar millor pel quadre garenc, que al quart d'hora s'ha avançat en una acció de Murri de Josu, traient ràpidament una falta i que ha culminat Lucas Viña. El Granollers ho ha intentat més amb el cor que amb el cap, però s'ha trobat davant un Terrassa ben posicionat en defensa. A la represa, els visitants ho han seguit intentant amb un omnipresent Josu, sens dubte el millor del partit. Els locals han vist porteria, però l'àrbitre ha anul·lat la jugada per fora de joc. I tot seguit ha arribat al 0-2 en un ràpid contracop en el qual Josu ha assistit Sergi Arranz. El davanter ho ha celebrat amb llàgrimes als ulls, trencant així una sequera golejadora que durava molts mesos. Josu ha pogut fer el tercer, mentre que el col·legiat també ha anul·lat un gol al defensa Mico davant d'un Granollers que s'ha llançat a la desesperada a l'atac. En el minut 87, José Enrique ha aprofitat un mal refús del porter local per sentenciar. Creiem que aquests sis partits són finals, són partits en els quals pues, no hi ha marge d'error. Sabíem de la perillositat del rival, que té molts registres, que ho fa molt bé, que ens pot canviar, ens ha canviat dos o tres vegades de sistema. I bé, ho hem plantejat així. Jo crec que hem tingut sort amb una jugada d'intensitat, d'estar dintre del partit. Jo sempre penso que aquestes jugades, que són ràpides, no és per estar més llest, és per estar més ficat al partit. I crec que s'ha donat molta vida. Diumenge el Girona B visitarà l'Estadi Olímpic, partit crucial en les aspiracions d'ascens dels terrassistes.